Hola, som Dulce Fonollà i avui vos faré una greixonera de mè amb patates i carxofes. El primer que farem serà tirar la ceba, que ja la tenia mi començada, però m'havia oblidat el mec nostre. Tota la verdura està comprada a Campos, en una botiga que se diu L'Agricultor en Casa, que és, tot és fet seu, i la can la vaig comprar a Can Beques, també a Campos. M'agrada cuinar cuina de temporada i m'agrada que sigui a prop, la veritat. Ara, acabant de pelar les cebes, ara marcaran la can perquè quedi així doradeta i no tingui olor de cru perquè després se fa en brou. I mentrestant, anant tirant la ceba. Ja faig la greixonera i és en tirades grosses, perquè jo les coses així molt, molt fines i molt d'això no m'atrany. Jo vaig néixer a Canaris, a la illa de Tenerife. Vaig viure allà fins als 6 anys. I mon pare després se va enyorar, mon pare era mallorquí, i va agafar els 3 fills que tenia i ja van venir cap aquí. I després ja va néixer la meva germana petita, que ja és mallorquina, mallorquina. La que ve darrere jo, la van dur a néixer aquí. Bueno, aquí teniu la can, s'ha de quedar així doradeta. Li dono la volta. Fa 2 dies que la tenc en adobo, en romanito millor, saïm, i un roi de conyac, perquè vagi agafant gustet. Bé, ara ja tenim això doradet i ho ficant dins la greixonera per començar a fer sofrit. Mira quin color més guapo. I ara, dins d'aquest oli, per no ficar-ne més, ficam els sofrits. Com que la can tenia saïm, però no importa afegir molta cosa més. El saïm és fet nostre, també, i em fa ganes ampliar-lo. Feim matances, feim saïm, també feim refús o roïssons, i després res, les sobrassades, també feim camaiot i botifarra. Ara ficaré els alls, que els alls se fan més aviat i si se passen donen un gust amarg, i així els afeim, donen gustet, però no queden amargs. Hi ha molta gent que els passen al principi perquè fa oloreta tota la cuina i sembla que és més gustós, però després si se passen jo m'estim més posant-los ara. Sempre he cuinat a casa meva i sí. Nosaltres, quan veníem de Canari, anàvem a casa meves abuelas, que tenien una finca a Inca, i tenien una majorala que cuinava molt bé i feia molt bones les pilotes i les croquetes. I ma mare mai ha fet pilotes i croquetes i me va ensenyar. I bueno, he ficat aquí tomàtica de remeller teada així. I després un poquet de salsa tomàtica feta meva, perquè la tenia feta i he pensat aprofitar-la. A ojo. Nosaltres, a final de temporada, compram unes catxes de tomàtiques que ells li diuen d'espredir. I la veritat és que els compres en el mes d'agost i encara en tenc. I quan vaig a mirar el calaix, les que veig que estan afectades, les pelo, els fi ja dins una olla, i faig o sopa de tomate, o l'empleo per sofrit, avui de matí amb berenat de tomàtica d'aquesta en llom i llírgoles, i ara pensava, per què ficar més tomàtica de remeller? Sé que aquesta és de remellet, però està reutilitzada. Això ja té molt bona pinta. I ara, posam això aquí, li donarà gustet a tot. Veus tot això? Això em fa pena deixar-ho aquí. I també s'emplea. El ficarem després en la picada i m'ho servirà per afegir en el brou i li dona bon gustet. Li posam un poquet de conyac i lo flambeamos per llevar-li l'esperit.
així deixant que se reduzca l'esperit. Ara li ficam aigua, només que lo cubra, perquè això ha de ser, no és caldoso, ha de ser salsita. De fet, a la picada que ara vos mostraré, té dos bessons que fa que sigui més espès. I si és millor afegir algo que no, aigua que no que se quedi caldoso, perquè, no? Ara que fan les patates i els aficam. Les patates ja tenen una primera fritura perquè no se desfacin. I ara, el que he llevat de sofregir, li posam la picada i la picada aquesta dur. Mora dur si li he ficat, si no hagués tingut no li hagués ficat perquè és fresc, no és deshidratat. I un poquet de sobrassada, molt poqueta, quatre bessons, un poquet de jugo verd i all, perquè en el xot li agrada molt l'all. I ara se deixa fins que està. El xot se desferra de sos. Ara ficant les carxofes tenen un punt també, ja que està precocinat, i ara afegiré un poquet d'aigua perquè s'ha evaporat molta. Ara ho deixem 10 minuts perquè les carxofes li basten molt poquet, i tot d'una que se desprèn la carn de sos, això està fet. Sol ser 20 minuts més, 10 minuts més, depèn de la quantitat. Bé, ara ja ha passat més o manco com a 30 minuts, o 40, no ho sé, perquè jo per això no és molt rellevant, perquè jo m'agrada, per jo està fet, quan se comença a desprendre la carn de sos. Això vol dir que la carn ja està feta. Ho deixa, i el sucot ja no és molt brouós, sinó que té una textura de salsita, i se rectifica de sal i prova bo si vols, i ja està llest. Les patates han quedat confitadetes, la carxofa ha quedat emmossegada. Té salseta. Hola, bombon. Hola, carinyet. Jo trob que, com deim sempre, la cuinera també ha de veure. I de veure. T'ha fet el me en carxofes que t'agrada. M'encanta. I molt d'anys. Moltes gràcies. Que avui és el teu cumpleaños. Bueno, dic que és rico. Ara ho tastarem plegats, però serà, com sempre, boníssim. Molt d'anys. Un beso.